I Cambrils tanca la 65a edició de la Fira Multisectorial. Durant tot el cap de setmana, més de 200 expositors s'han instal·lat al capdamunt de la Vila Marinera en un espai de prop de 50.000 metres quadrats per tal d'oferir els seus productes a locals i visitants. L'automoció ha tingut un pes important dins la fira, però també el comerç i serveis, els estands d'energia renovables i altres aspectes com l'oci o la salut. A més, s'han dut a terme tallers i activitats per a la canalla i s'ha estrenat l'espai Sarau Jove amb diverses propostes musicals juvenils. Com a novetat, la fira ha acollit la primera mostra d'artesans cervesers de les comarques de Tarragona, en el qual han participat una desena de productors. Malgrat el mal temps de la nit de dissabte, la fira ha tornat a mobilitzar una gran quantitat de públic.